vídeo número 61, a dia 22 de juny del 2026. Per tant, com sempre, anem a la ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui i mentre gira deixeu als comentaris quin número creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. ...906. Aquí ho farem malament, ja veureu. Som-hi! Molt bé, estimats amics sudokaires, anem a començar. Comencem per aquí mateix, que farem el de sempre, no canviem, perquè si no ja perdrem el fil. 1 a tot arreu, 2 a tot arreu, el 3. 3 aquí baix i 3 a dalt. El 4 a dalt, és l'únic lloc on pot anar el 4, perfecte. El 5. El 6. D'acord, 6 a tots d'arreu. El 7, el 8. El 8 i el 9 aquí baix. Massa solucions, massa opcions, massa números. Bé, 1 i 1 i 1. Aquí hi ha menys, això està bé. El 2. Diria, per ara mateix, diria que l'1 té més possibilitats d'anar aquí. Perquè dins del quadre és el que menys... Però bé, no fem res perquè l'espifarem, ja veureu. El 2. No hi ha cap 2. Ostres. 3. 3 aquí, 3 aquí i ja està. El 4 ja està, el 5 ja està, el 6. Doncs el 6 aquí al mig, bueno, al mig, aquests d'aquí, el 7 ja està, el 8 ha d'anar o aquí, i el 9 ha d'anar a un d'aquests. D'acord? Bé, l'1, el 2 també, el 3 ja està, el 4 ja està, el 5 ha d'anar o aquí. El 6. El 6 ha d'anar a tots. El 7 ha d'anar només aquí baix. Perfecte. Per tant, un de menys. El 8 només pot anar a un d'aquests dos d'aquí. I el 9 pot anar o aquí o aquí. D'acord? El 5. El 5 és l'únic que pot anar aquí, Perfecte, doncs aquests fora. Molt bé. Continuem per aquí a baix, 2, 6, 2, 9, 2, 8, 9. Per què he posat aquí el 8 si no pot anar? Ai, mare meva. D'acord, aquí ha d'anar l'1, el 2 i el 6. Per tant, l'1, el 2 i el 6 pot anar fora d'aquí i per tant no, això no té cap sentit. Això no té cap sentit ara mateix. Si aquí va l'1, aquí pot anar el 2. Que no sé, és igual. De moment res, no fem teories rares. Que l'espifiu, L'espifiu de veritat. I precisament perquè aquí va l'1, el 2 i el 6, hauria d'anar aquí el 9. No, també pot anar aquí. O pot anar aquí. O precisament el 9 ha d'anar aquí dalt perquè hi ha menys possibilitats de que vagi. Com d'aquests. Bé, tenim 2. Ah, no, tenim 2 i aquí n'hi ha 3. Ostres, doncs res. De moment res, passem a l'1. Vinga, que m'estic aquí enrotllant com una persiana, ja està tot. Ho dic tot malament. No em feu cas. 3, 4. 4.
I ja està. El 5, el 6. 6 a tot. El 7. El 7, aquests dos d'aquí. El 8 ja està, i el 9. Aquí, aquí. I aquí. D'acord. 1, 2, 6, 1, 2, 6, 2, 6, 1, 2, 6. D'acord, 4, 4, 6. 2, 4. Per tant, com el 4 ha d'anar un d'aquests. Bé, no sé. L'1 ha d'anar a un d'aquests d'aquí. El 2. 2 a tot. 2. El 3. El 3 només pot anar aquí baix. Perfecte. Molt bé. El 4 ja està. El 5 ja està. El 6. El 6 aquí baix. I aquí. El 7. Aquí i aquí. El 8 només pot anar un d'aquests. I el 9 ja el tenim molt bé. Doncs el 7 ha d'anar aquí. D'acord. Tenim 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6. Per tant, com l'1 ha d'anar aquí, aquest d'aquí i aquest d'aquí poden anar fora. Perquè hem d'anar aquí al mig. 2, 6, 9, 2, 6, 9. 2, 6, 8, 9. D'acord. 2, 6, 9, 1. 4, 4. D'acord. D'acord. De moment res. Continuem. 1 i 1 i 1. El 2. El 3 ja està. El 4 ha d'anar aquí. El 5. Aquí no pot. Aquí sí i aquí sí. I aquí també. Perdó, el 5. I aquí, per què no? Aquí també pot anar. Clar. El 6 ja està. El 7. Aquí no. Aquí sí, aquí sí. Aquí no, aquí sí i aquí sí. El 8. El 8, aquests d'aquí. I el 9 ha d'anar al mig, obligatòriament. Molt bé. 2, 7. 1, 2, 4, 7. Doncs el 4 és l'únic que pot anar aquí ara mateix. Perfecte. Diria que aquí hi ha més possibilitats que vagi al 2 que el 7. Però també pot anar un d'aquests dos d'aquí. Bé, continuem per aquí. Dalt, ja que estem. Ja que són 1, el 2, clar, el 2 precisament a tot. El 3 ha d'anar aquí. El 4, per tant, aquest 3 fora. D'acord, no hi ha més 3, no. 4 és aquí, el 5 ha d'anar aquí, aquí. I ja està. El 6, aquí, aquí i aquí. El 7 ha d'anar aquest aquí i aquest aquí. El 8 ja està. I el 9, aquí no, doncs aquests dos d'aquí. Molt bé. 2, 6, 1, 2, 6, 9, 1, 2, 3. Doncs és l'únic 3. D'acord. I aquest 3 us d'aquí fora. Molt bé. Queda 1, 2, 6, 9. És l'únic 1 d'aquí. Per aquest 1 fora. I aquest 1 fora. I aquest 1 fora. I aquí queda un 2 solitari. Molt bé. Doncs 2 us fora. 2 us fora. I 2 us fora. Molt bé. 5, 9, 5, 9, 5, 8 o 5, 8. D'acord, com el 5 i el 9 han d'anar aquí. Aquest 5 pot anar fora. Per tant, aquí queda un 8. Espero no fer-ho malbé. Posem aquest 6, traiem aquest 6 d'aquí. I traiem aquests 6 d'aquí. D'acord. I traiem aquests 6 d'aquí, que no hi ha només un. D'acord. Queda aquí un 5. Aquí quedaria un 1. Doncs de moment els 1 fora. I ja està.
8. Posem aquí l'1. Doncs mira, un 1 solitari aquí. Aquest fora. D'acord. Queda 2, 5, 7, 2, 7, 2, 5, 7, d'acord. 2, 6, 2, 6, 8, 2, 6, 8, d'acord. Això té bona pinta. D'acord, 2, 6, 2, 6, 2, 7. 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6. Tot 2, 6, mare meva. De moment no puc fer res, De moment res. Massa opcions, però diré que aquí... No estic segur, No estic gens segur. Continuem per aquí baix a veure què podem fer. Hi ha menys. Com hi ha menys números, anem per aquí. El 2. De moment, els dosos... Estic una mica fotut als dosos. Els 3 només pot anar aquí al 3. D'acord? El 4 només pot anar aquí al mig. El 5 res. Aquí sí. I aquí també. D'acord? El 6 ha d'anar aquí baix. O aquí. El 7. El 7 aquí baix. O aquí. No, aquí no. D'acord, doncs només a 2 llocs. D'acord. El 8, aquí dalt no. Aquí al mig, sí. I aquí baix també. D'acord. Llavors, aquest 8 d'aquí hem de treure aquest. Per tant, queda aquest solitari de 8. I per tant, aquests dos d'aquí fora. D'acord, i cap a dalt no hi ha. Queda 2, 6, 2, 6, d'acord. D'acord. 1, 2, 5, 6, 7. Què 1, 2, 5, 6, 7. D'acord. 2, 6 també, mare meva. A veure, l'1 aquí. El 2 a tot, de moment. El 3 ja està, el 4 ha d'anar aquí a baix, perdó, o aquí dalt. El 5 al mig i aquí baix. El 6. 6 a tot, no hi ha cap 6. Increïble. El 7. Ja està, i el 8 ha d'anar aquí baix. Perquè no pot anar a un altre lloc. Molt bé. Doncs traiem aquest 8 d'aquí fora i aquest 8 d'aquí fora. I no hi ha més 8. D'acord? Ens queda 2, 4, 8, 2, 4, 2, 4, 8. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Anem a veure si podem fer alguna cosa. Que crec que ara mateix que no. Per columnes tampoc ho veig, 2, 6, 2, 4, 6, 2, 6. 2, 6, 9. 2, 6, 9. 1, 2, 6, 7, 1, 2, 6, 7, 9. 2, 6, 9, 2, 6. Ostres, és que està fotut això, Ara mateix no veig les coses clares. Si aquí agafo un 2, aquests d'aquí fora. I per tant aquí hauria d'anar un 6. Per tant aquí 6 fora. Clar, però també pot anar aquí un 2. Clar, 2, 2, 6, 6. No. És a dir, aquí, al
aquests. Ostres, tu. Estic fotudíssim, Estic molt fotut. És que no ho veig. No veig res clar. Si aquí... No. D'acord, doncs això va fora. No, perdó. Aquí va un 5. Aquí hi va un 5 per la senzilla raó de que si aquí poso el 5, aquests dos no poden anar. I aquí dalt tampoc. Per tant, l'única possibilitat és que el 5 vagi a un d'aquests dos d'aquí. Per tant, aquest 5 d'aquí, fora. I ha d'anar a baix, per tant, això és un 9. A veure, aquest 9 d'aquí fora, i això és un 5. D'acord. I queda 9 aquí, 9 aquí, 9 aquí, 9 aquí, exacte. Queda 2, 7, 2, 7, 6, 2, 6, d'acord. Comprovem 5, 9, 5, 9. Doncs el 5 han d'anar aquí. Perquè aquí no pot anar. I aquí per què no pot anar? Ah, perquè és aquí baix. Doncs, clar, només pot anar un d'aquests d'aquí. Per tant, aquí no. Per tant, el 5 va aquí. D'acord. Això està millor. Bastant millor. Després, si posem l'1 aquí, aniria aquí. I si el poso aquí, aniria aquí. Res. Res, d'aquí no puc treure res. Si poso aquí el 2, aquí aniria un 6. I si poso aquí el 7, aquí aniria 2, 6. Oh. 2, seria 6, 7, 2, 6. No, clar. Sí, 2, 6 i 2, 7. No ho veig, Diria que aquí baix ha d'anar al 6. D'aquesta fila, l'únic que pot anar en aquest quadre és el 6. Per tant, aquí hauria d'anar el 6. Ah, no. També no, aquests clar. Per tant, va aquí el 6. Ai, mare meva. Aquí hi ha un 3 aquí. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Aquí hi ha massa números. No veig, gent, no veig. 2, 7, 2, 7. Per tant, aquí hauria d'anar el 7, perquè hi ha menys possibilitats de que vagi. No. Tècnicament, aquí hi han d'anar 2 sets. I aquí també pot anar un altre d'aquí. No ho veig. D'acord, en aquesta fila. Res, en aquesta fila. Res. Aquí va un 8. Claríssimament. Per la senzilla raó de que els dos nous han d'anar o aquí. Per tant, aquí no podia anar el 9. Per tant, va el 8. Perfecte, doncs aquí tenim el 9. Molt bé. 2, 6, 9, 2, 6, 9, 2, 6 i 2, 6. Bé, 8 i 8 i 2, 6. 8 i 8 també aquí. 2, 6, el 7. Clar, aquí baix el 7 pot anar a qualsevol d'aquests.
possible que vagi al 2. No. 2, 4, 6, 2, 6, 2, 4, 4, 4, 4. 3 4 aquí. 3 4 a dalt. 2 4 aquí. Per tant, el 4 només pot anar a un d'aquestes dues. Que m'hauria de ser més senzill saber quina. Per tant, si el 4 va aquí, l'altre ve d'aquí. I si l'altre va aquí, l'altre ve d'aquí. Per tant, aquí, aquest es pot treure. No ho sé. No ho sé. D'acord, ja veig això, mare meva, el que m'ha costat veure això. Aquí va un 4. Perquè en tota la fila és l'únic 4 que hi ha. Doncs aquest d'aquí va bé. Queda 2, 6, 2, 6, 2, 6, 9, per tant aquí va un 9. Bé, ja ens podem treure una mica més coses de sobre. Queden 2, 6 i 2, 6. I 2, 6 i 2, 6. I un altre 2, 6 i un altre 2, 6. És increïble. Bé, millor. Però m'ha costat bastant de veure. Bé, ja he vist un altre, mare meva, el 3 d'aquest d'aquí. És l'únic de tota la columna. Mare meva, per tant aquest 3 fora. Queda 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 6. Mare meva. No n'hi ha més 3. 2, 4. Mira, és l'únic 4 també de tota la columna. Perfecte. Doncs au, fora això. I aquí queda un 2. Mare meva. Mare meva, mare meva, mare meva, mare meva. Queda un 8 aquí. Per tant, això fora. Aquí no hi ha més 8, no? No. I això un 6. Doncs 6, 6, 6. Fora els 6. I aquí queda el 6 fora també. Per tant, 2 aquí. Traiem els 2. Aquest 2 també. I aquí el 8. Molt bé. Molt bé. Anem millor, Una mica millor. Mira, ha quedat aquí el 2 solitari. Perfecte. Doncs 2 fora, perdó. I 2 fora. Queda aquí un 6. Home, per fi traiem 6. Queda un. D'acord, anem a treure 6 primer. Per tant, queda un. Vaig a treure el 9. Vaig a posar el 9, perquè no haig de treure res. Ara, posem el 2. Traiem el 2 i posem un 6. I aquí un 6. I aquí un 2. Bé. Aquí un 2. Aquí un 7. Aquí un 7. Aquí un 6. Aquí un 9 i un 7. I aquí queda un 7. Ui, perdó, sí, un 7. I un 7. 5. 2. Doncs 7. I el 6 fora. El 7 fora, queda un 5. Mare de Déu meu. L'1 fora. Aquí. Queda l'1 aquí. 4 i 6, 4 i 6. Bé. 4 i 6, 4 i 6. Bé. Ara, com resolem això? Hem de treure 2 i 2. Aquí hi ha un 2, per tant això és un 6. 4, 6. 4, 2. Mare meva, resoldrem. O sigui, comprovem a veure si està bé. Ostres. El que m'ha costat de veure 2 números, però quan hem fet el 3 d'aquí, de la cantonada, el primer de tots, ja ha sigut molt senzill. Doncs bé, un altre sudoku completat amb èxit. Ens veiem